Posa'l tocant a terra. Així? No, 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 dret, dret, dret. De cap a terra. De cap a terra, que toqui una mica a terra. El cap apoyat a terra. No, no, dret, home. Així. Ara, ara, ara aixeca't tu. Aixeca't, que toqui a terra. Ajupa't. Ajupa't. El peix que toqui a terra, però tu dret. Posa't dret, tu. Ara, home. Acosta't el més, tu. Ah, així, home. Així veuran fins on t'arribava, veus? Au, ara mira una mica. No, ah, això mateix.